i un pla d'inversions complet pensant en la ciutat i els seus ciutadans. Des de divendres a la mitjanit, Reus ja té els pressupostos que la ciutat necessitava, o necessita. Ho vam dir fa un mes. Reus necessita uns nous pressupostos per millorar l'atenció als ciutadans i per fer millores a la ciutat. Reus és una ciutat molt important. I al final els pressupostos s'han aprovat. Uns nous pressupostos que ens permetran aprofundir les oportunitats i també abordar els reptes per fer avançar una ciutat com la nostra amb tanta importància en el país. Tenim un full de ruta per aprovar els pressupostos, o teníem un full de ruta per aprovar els pressupostos, i tenim un full de ruta per fer avançar la ciutat. Caminem amb pas ferm i amb l'horitzó clar i definit. El camí ha estat més complicat del que volíem, certament. La nostra disposició al diàleg amb tots els municipals no va donar el fruit que hauríem desitjat. Almenys fins ara, doncs, les coses són així. Però el govern ha perseverat tranquil·lament, també en silenci, perquè el seu únic objectiu i el seu full de ruta és servir a la ciutat de Reus.